amb musiqueta de fons i tot, Anem evolucionant, I asked a girl what she wanted to be. Yeah. She said, baby, can't you see? Tell me, Edu. I wanna be famous, star of a screen. Oh. But you can do something in between. Baby, you can drive my car. Pa, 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 pa. Yes, I'm gonna be a star. Pa, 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 pa. Baby, you can drive my car. And maybe I love you. Pi, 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 pi. Tornem-hi. Baby, you can drive my car. Pa, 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 pa. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. And maybe I love you. Benvinguts i benvingudes a llegir penúltim capítol de la temporada abans d'anar de vacances. Som un dels únics refugis climàtics ara mateix on us podeu fotre el gin tònic del tamany d'una campana de catedral bona. Llegir és lleig que ho digui jo, però llegir és un tresor. Sí, amics i amigues, llegir és un tresor amagat en una illa deserta, un tresor amagat amb el seu mapa del tresor, on hi ha una palmera, un camí de punts, una creueta i moltes incerteses. Llegir sempre ha estat camí, aventura, cultura i jiji-jaja, un piano i una tifa de vaca seca de 3 dies habitada per una família de mosques, que es podrien dir, per exemple, una família de mosques que es digués Garcia o la mosca 7C, no? Llegir és arribar a un punt exacte del mapa del tresor i començar a acabar. Acabar sota un sol de justícia espanyola, és a dir, un sol que castiga. Això és una broma política que he ficat per aquí al mig. Deixant-te la carcanada, cop rere cop de pala, una carcanada cremada, allò que ja fa olor a xurrasco, no? Gairebé, fins que crac, la pala golpeja amb el cofre i bingo, després de treure el cofre, cop de pala al candau i llegís aquest tresor. És creuar tot el món, enfrontar-te a tots els monstres per acabar obrint un cofre on hi ha sorra, uns papers de xocolatines menjades i la discografia sencera d'Eduard Janer. I pensar, ha valgut la pena fer aquest viatge. Benvinguts i benvingudes al penúltim llegir de temporada. Un aplaudiment. Gràcies. Com estàs, Eduard? Et veig molt bé avui. Sí, em veus bé? A mi estic bastant al pou aquests dies. Per què? Què t'ha passat? El que mateix que vaig dir l'últim programa que vam fer aquí fa 2 mesos, la paternitat multiplicada per 2, m'està enfonsant com a persona. Doncs jo la veritat és que et veig molt bé, millor que amunt, gairebé. Més que bé estic consumit, o sigui, estic més prim. Sí. Aviat no hi quedarà res aquí, Atenció, perquè avui passa per llegir un home que es dedica als llibres, és a dir, a fer llibres i a vendre en muntanyes. La seva última novel·la ja passa per la 5ª edició, diria, amb més de 23.000 exemplars venuts. Això pels que no conegueu el món editorial, són 25.000 vegades més del que ven un escriptor normal, com podria ser jo mateix. Fa 9 anys que ja no està a la tele, però la gent encara li demana: per anar a Barcelona hi ha cua o què? Un aplaudiment per Martí Gironell. Com estàs, Martí? Molt bé, molt content de ser aquí. Em fa molta il·lusió ser aquí amb vosaltres. De veritat, me'n fa molta. Estem encantats que siguis aquí. Havies de venir fa un temps, no vam poder perquè l'Eduard té bolos, és músic, i et vam haver d'anul·lar el dia, per tant estem superagraïts que hagis pogut venir avui. Ha sigut una negociació dura i àrdua. Els catalans ja ho tenim, això. Jo li deia, l'Oriol, cuidao amb el Martí, que hi va fort. No, home, no. Jo sóc una persona que quan em truquen i em conviden a anar pels puestos, no tinc mai un no. O sigui, sempre que vam trobant el dia i l'hora per fer allò que ens hem proposat de fer. T'ho agraïm un munt. Igualment. I comencem amb aquesta entrevista, segurament de les millors entrevistes que et faran de promoció del llibre. No en tinc cap dubte. Un memorial Pere Rodeja no pot... És que ens van donar un premi, i un premi molt important que no vam anar a buscar perquè hi havia Carnaval de Solsona. Hi ha prioritat, ja s'entén, clar. I des d'aquí moltes gràcies pel premi i per la comprensió de que no hi anéssim. La primera pregunta és obligada i et prometo que serà l'última que et faré d'aquest tema. Me'n faig el càrrec. A veure, Martí, què hi passa al Papiol? Perquè sempre hi ha retencions al Papiol. El problema és que hi passa massa vehicles, o sigui, hi passen massa cotxes, les infraestructures d'aquest país són les que són i per tant no donen a l'abast, no?
Jo, després de gairebé, que vaig estar 8 anys fent el trànsit, no tinc una resposta encara a dia d'avui. És un misteri. És un misteri d'aquell sense resoldre que ni el professor d'Arbó et sabria dir què hi passa en aquell forat. No ho sé. Potser hi ha la influència de Montserrat a prop que... No, conyes a banda, jo crec que el trànsit és una matèria que s'hauria d'estudiar un dia, a part, perquè és una matèria viva que canvia i que no et sabria explicar què passa amb el nus del papiol. Potser la paraula ja ho diu, que és el nus. El nus del papiol. I a més és que el nom és molt divertit, el papiol, no? Com... Bueno, és igual, a mi em fa molta gràcia. És com el sinònim d'alguna cosa com sexual, no? El papiol. Bueno, és igual. De l'1 al 10, quan estàs de cansat que et demanin pel trànsit? No, és un clàssic, o sigui, és normal perquè jo vaig estar treballant 15 anys a la televisió. Llavors vol dir que tu entres a casa de les persones que avui també sou aquí sense demanar permís, o sigui, sinó perquè ells decideixen apretar aquell botó i s'encén aquell aparell que es diu la televisió i tu hi entres i expliques, en aquell cas, el trànsit, que era l'última cosa que vaig fer a televisió, no? Però ja feia molts anys que feia altres coses, no? I és normal perquè som de memòria curta i la gent se'n recorda de l'última cosa que ha vist d'aquella cara, no? I el que em relacionen a mi és moltes vegades fins i tot amb l'home del temps. Et demanem pel temps, sí, també? Sí, perquè segurament ho recordareu, aquella època, quan fèiem el trànsit, sobretot a Can Cuní, els matins, sempre sortíem o amb la Mònica López, que ja fa temps que és a la 1, de Televisió Espanyola, o amb l'Eloi Cordomí. I llavors la gent que passa per davant de la tele així, sempre t'acabaven trobant pel carrer, tu així quin temps faràs Solsona pel Carnaval? Dic, hòstia, no ho sé, la ràdio diu que plourà. No hi haurà cues, no hi haurà cues. No, tampoc ho sé això, perquè clar, jo sempre els deia, quan em preguntaven pel trànsit, val més que posis sempre la ràdio abans, perquè amb això que dèiem, com que és una cosa tan viva, fins i tot jo, quan sortia de la tele, em trobava amb embussos, tornant cap a casa, perquè hòstia, evidentment... el colmo, No, però és que és de calaix això, perquè no hi pots fer res. Jo no tenia un botó per moure els carrils, diguéssim. Jo l'únic botó que tenia, pobre de mi, era el de canviar les càmeres del Servei Català de Trànsit per explicar què coi passava en aquell precís instant, no? Per tant, és una informació una mica trampa, perquè en aquell moment tu estàs ensenyant una cosa que passa en aquell mateix instant, però quan tu entres al cotxe i te'n vas cap al Papiol, pots anar directament a Mordor, sense saber-ho, no? Va, deixem el trànsit, xerrem de la muntanya del tresor, que després de llegir la novel·la es podria dir la muntanya dels tresors, no? Sí. Què té la muntanya de Montserrat que fascina tots els catalans? Això és una pregunta. I la segona és, creus que és real la teoria que diu que des de tots els llocs des d'on es pot apreciar la bellesa de Montserrat són llocs lletjos? Hi ha aquesta teoria. La gent d'aquests llocs deu estar contenta amb aquesta teoria, No escolten llegir, segurament. No passa res. No ho sé, no t'ho sabria dir. Jo crec que, com que té moltes cares, precisament, aquell massís, jo crec que tothom, com tu bé deies, aprecia, que atresora moltes joies, no? Des de qualsevol banda, des d'on te la miris, encara que el poble sigui escarós, i que no penses tingui... en algun... No, me'n guardaré bé prou de dir el nom perquè haig de vendre llibres, tu ho has dit abans. Jo t'aniré tibant a veure si... Tu tira, jo fugiré d'estudi. És la meva feina. Al voltant de Montserrat sí que hi ha com una depressió. Hi ha molta depressió, al costat. Sobretot la zona de Manresa hi ha molta... I aquí tenim una Montserrat a l'inversa, aquí al Solsonès, que és Vilamala. Ah sí, molt maco això. Si agafessis el motllo de Montserrat i el foteixis. Al revés. Bona aportació, Edu. Gràcies. En aquesta novel·la, una de les veus que ens porta per tots els racons i raconets de Montserrat és un nen de l'Escolania que es diu Benet, com el fill de l'Edu. Sí, bon nom, Maco. Sí. Jo el vaig posar pel Benet Tristany. Però... Jo el vaig posar perquè és fill de la comunitat benedictina. Clar. No, alerta, no fill d'un de la comunitat benedictina, No, que això ja a vegades ja he hagut d'explicar-ho, de dir, no... Jo no et volia portar per aquí, però si vols hi entrem, Ja t'ho dic jo. Com és això d'escriure des del punt de vista d'un nen? Què has hagut de fer? Mirar-me les coses des de la seva perspectiva, que moltes vegades és diferent, evidentment, de l'adulta, no? I quan t'encares a una temàtica com la Guerra Civil, perquè la muntanya del tresor el que explica als lectors és què va passar a Montserrat durant aquells 3 anys, del juliol del 36 al gener del 39, vaig pensar com ho explicaràs perquè no se't vegi que bascules o molt cap a l'esquerra o molt cap a la dreta, per buscar una veu, una mirada. Llegir és mirar, llegir és explicar les coses des d'un punt de vista que sigui
innocent, que encara no estigui corromput per cap ideologia política. Vaig pensar en un nen de l'Escolania que et podia oferir aquesta visió. Jo tinc nens a casa, una mica més grans que en Benet, però també el fet d'haver conreuat llibres infantils per Mainada t'ha posat en contacte amb la Mainada i haver d'escriure per la Mainada, amb tota la col·lecció del Talp, fa que ho vegis una mica més fàcil i possible posar-te a la pell d'un nano de 13 anys i anar explicant com creix també i com des de la seva perspectiva et pot anar portant per aquests viaranys de la història en què encara veus que hi ha moltes ferides obertes i que costaran encara de cicatritzar, malgrat que portem molts anys, 80, gairebé 90, i que trobo que a través de la seva mirada et permet ensenyar, explicar, fer reflexionar a certs adults d'aquella època i també dels d'aquesta època que s'ho llegeixen, que per mi era nou i que també era una manera diferent d'abordar la Guerra Civil i d'aportar alguna cosa nova, perquè s'ha escrit molt sobre la Guerra Civil. Pensava, què tens tu de nou per explicar? Evidentment que Anna Maria Matute, per exemple, ja havia escrit sobre la Guerra Civil des del punt de vista d'adolescents i de nens, però no des de Montserrat i des del punt de vista d'un nen molt concret, que és el que porta, diguéssim, els coneixements que li han ensenyat a Montserrat, que és el cas d'en Benet Nom de Déu. I l'accés a... Perdona, No, tu quan vulguis, Com si fos a casa seva. Sí. L'accés a aquesta informació per fer aquest llibre t'ha sigut fàcil? Em va ser molt fàcil perquè vaig tenir la sort de poder comptar amb l'Àngels Rius, que és la bibliotecària de Montserrat, que ja havia estat treballant tota aquesta temàtica, que és la Guerra Civil a Montserrat, no només a partir de tot el que havia escrit el pare Massot, sinó tot el que s'havia anat publicant i que només en cercles montserratins, diguéssim, havia tingut certa repercussió. Més enllà de Montserrat es coneixia molt poc del que s'explica a la novel·la i gràcies a tota la feina que va fer l'Àngels, que ho feia sobretot per publicar un llibre que anava conjuntament a una exposició que es feia a Montserrat sobre aquests anys, em va ser molt fàcil anar puant d'aquesta informació i a partir d'aquí anar agafant de bracet els lectors per tot aquell trajecte vital i històric que fa no només en Benet, sinó una colla de nens i nenes que són fills de Mossos d'Esquadra que vivien allà en aquell moment i que són aquests, podríem dir, testimonis d'un moment històric d'una muntanya molt simbòlica, responent a la teva pregunta d'abans. Montserrat jo crec que és un símbol... No t'he deixat. Pateixis. És un símbol per mi, crec, vaja, per tothom, perquè està més enllà d'aquestes qüestions terrenals, no? De dir si ets més d'esquerres, més de dretes, si és perquè una qüestió espiritual t'hi porta o ufològica o més terrenal o més ancestral. Jo crec que és això, Montserrat és un símbol perquè està per sobre de totes aquestes consideracions i que poder-t'hi acostar des de totes les seves perspectives o des de bona part de les seves perspectives a partir de la mirada tendra i innocent d'un nen és fantàstic i quan tens tota la documentació que t'ho permet fer més versemblant encara fa que crec que aquest viatge, que aquest capbussar-te en la història, aquest finestrejar en un moment de la nostra història sigui un repte per mi, però alhora també una aventura pels lectors. He escoltat algunes entrevistes teves i crec que és molt maco això que fas de parlar de l'Àngels, d'aquesta bibliotecària, perquè crec que és un... Ostres, és molt xulo que la gent que hi ha darrere d'una novel·la històrica surti a la llum, no? De la feinada que tenen aquestes bibliotecàries, que busquen... Si tu haguessis portat rastes, l'Àngels t'hauria donat aquesta informació? A veure, és una gran pregunta aquesta, És una gran pregunta. No ho sé, li hauríeu de preguntar a l'Àngels. Si haguessis anat per el bàndol anarquista, diguem, de la història de Montserrat, t'haurien donat aquesta informació? No t'ho sé dir. Però no li facis fer parlar l'Àngels per ell. No, però els arxius aquests més eclesiàstics i això... No, segur. Has de dir, vinc de part de... perquè si no obren la porta. Si va ell, el de Rastes, dient vinc de part del Martí Gironell, segurament li deixarien... Exacte, no, ben vist, hagués pogut pagar... Exacte. No, però sí que és veritat que ella mateixa m'ho va dir, que ella, sent la bibliotecària de Montserrat, va tenir molts problemes per accedir a certes informacions. Per tant, amb això ja t'ho he dit bastant tot. No? I llavors, responent a la teva pregunta, per mi és bàsic poder agrair a la gent que t'ajuda a arribar allà on tu no pots arribar. O sigui, envoltar-te d'aquella gent que et permet arribar on tu tens ganes d'arribar, però que tu sol n'ets conscient que no ets capaç de fer-ho, és de justícia. I per tant, sempre al final hi trobaràs a les notes d'agraïment qui té, diguéssim, una bona part de responsabilitat que aquesta història funcioni. I en aquest cas l'Àngels en té... Un aplaudiment per l'Àngels. I tant. Fem-li un aplaudiment. Envia-li de part nostra.
faré. Continuem aquesta entrevista a fons, jo diria una de les entrevistes més ben cuidades i informades que t'hauran fet. Parlem de tresors. Parlem-ne. Si el Martí Gironell trobés un tresor, què t'encantaria trobar-hi a dins? Música de tresor, potser aquí. Ah, no, això és Pirates del Carib. Hòstia, no s'assembla gens, No Hem vist en Johnny Depp per aquí darrere. Seguim el joc. No, doncs jo com que sóc molt imaginatiu en aquest sentit, a mi m'agradaria el que tu estaves fent a l'inici, trobar-me un tresor d'aquests dels que sempre hem vist i llegit. Un tresor que quan l'obres, xerrica, fa... I què hi ha allà dins? Doncs hi ha això, monedes d'or i pedres precioses i alguna creu d'aquelles daurades amb algun... Amb diamants... Sí, algun mapa perquè et porti a un altre tresor. Hòstia, sí, el tresor del tresor. Això. Hòstia, que maco. Per entretenir-nos. Que maco. I si dins aquest tresor, per exemple, torna a fer la música de Pirates del Caribe? Com fa? Te l'aniré demanant, aquesta, per veure si la trobem al final. Si obrissis... Bé, aquesta oïda, bé. Si obrim aquest cofre que xerrique, i a dins hi ha una làmpada d'on hi surt un geni i et concedeix 3 desitjos. Ara el geni sóc jo, per exemple. Molt bé. Tu me'ls concediràs? Sí, jo et faré. Hòstia, què fot? Et dono, Martí, 3 desitjos. Quins serien aquests 3 desitjos? Molt original, això dels 3. Molt què? Molt original, això dels 3 desitjos. No, 3. A veure, hòstia, és que això... Són d'aquelles preguntes que sempre te les planteges però mai acabes de respondre't, no? Però jo potser et diria que a mi m'agradaria, o li voldria demanar, o desitjaria, poder dedicar-me a viure, a descriure, fins al final, amb garanties, tant de salut com econòmiques, evidentment. Li demanaria que desitjo, amb la meva dona, veure que els nostres fills creixen... Que és el Soconi, eh? Ja ho sé, tranquil. Soc de lletres, però fins aquí arribo, eh? Dos, ja. Soc el geni, jo faig recompte. Val. Hòstia, una mica Will Smith, eh? Ja et veig, eh? M'agradaria, amb la meva dona, poder veure que els nostres fills creixen, s'equivoquen, s'enamoren i fan la seva vida, o sigui, veure'ls viure, poder-los veure i com creixen. I després desitjaria saber què hi ha després de la mort. Hosti, és un desig complet. O sigui, morir-te i ressuscitar seria el tercer desig? Ho dic per anar-ho administrant, això. Bueno, no ho sé, com ho tens, això? Si tens cua o si tens... No ho sé. O sigui, saber què hi ha després de la mort. Saber què hi ha després de la mort. O sigui, un cop deixem d'anar al Carnaval de Solsona per sempre més, i escriure i llegir i veure gintònics i tal, què passa? O sigui, per mi, jo sóc una persona molt curiosa, que no xafardera, que el matís és diferent. Però, per tant, ja que sempre vols saber i t'interessa saber què hi ha darrere de les coses i per això m'acabo convertint en escriptor, doncs saber què passa quan deixem de ser-hi. Jo moltes vegades, quan vaig a fer clubs de lectura o presentacions, dic que ens agraden les novel·les històriques, no sé si ja estareu d'acord, perquè sempre ens agrada saber què ha passat quan nosaltres no hi érem. I faig moltes vegades aquella pregunta de quan nosaltres ens anem de vacances del nostre lloc habitual de residència, de Solsona, posem per cas, o de Besalú o de Vilablareix, quan arribem al nostre lloc sempre truquem o fem un FaceTime o una videotrucada a casa, si ha quedat algú, per preguntar en un moment determinat de la conversa què hi ha de nou a casa, a Solsona. És o no? Perquè ens agrada saber, crec, què passa quan nosaltres no hi som, en aquell entorn que solem dominar. Doncs, per tant, què va passar en molts moments històrics que nosaltres no hi érem, no? Durant, doncs, el mateix. Què passa quan deixem de ser-hi? On anem? Què hi ha després, no? Tercer desig. Bueno, gira feina. Sí, ara com a geni a mi se'm gira... Ja havia fet el trimestral d'aquest mes com a geni i, bueno, ho farem, Martí, ho farem. La temporada que ve, a veure... La temporada que ve ja t'ho arreglem, això, val? Vinga, va. Dins l'ofici d'escriptor català s'han de fer moltes coses. Una de les millors són els clubs de lectura. És un gran invent. Allò sí que és crítica literària directa, pura i dura. I moltes vegades crítica en general, perquè la gent que va als d'això va amb bala, va armat amb bala. Sí. Jo et volia demanar, quina ha estat l'opinió que més t'ha sorprès dins un club de lectura?
Que et pugui agradar o no, O sigui, alguna cosa que t'hagi dit algú... Allà no hi ha filtre. Exacte. Jo crec que aquesta és un dels grans encerts, és a dir, que tu et trobes de cares amb els teus lectors i et diuen, a més, jo els hi dic, no vinc perquè em regaleu les orelles, que també està molt bé, però el que t'emportes, diguéssim, és l'opinió per saber, quan tu estàs escrivint, a qui t'adreces i què volen i què esperen de tu, no? I recordo, clar, jo fa molts anys que faig clubs de lectura, des de l'any 2008, i per sort n'he fet molts, i t'explicaré dues anècdotes molt curtes. Una d'un senyor que va venir amb una llista de llibres, va ser el primer club de lectura que vaig fer a la Cellera de Ter, del Pont dels Jueus, i em diu, escolta, que sàpigues que veus, el primer de la llista és el teu, el Pont dels Jueus, i després a partir d'aquí m'he llegit, uita, em va desplegar una cosa... Pergamí, pràcticament. Bueno, un llençol d'aquells com els que fa la Núria Esponellà, i jo no sé, un centenar de llibres, però de tots els estils i tots els gèneres, perquè m'has tornat a despertar el gust per la lectura. Clar, que algú et digui això, el teu primer club de lectura, et cauen els mitjons a terra. Això a la Cellera. I un dia vaig anar a Granyena, al costat de Lleida, i érem allà fent un club de lectura de l'Últim Abat, i recordo que comencem, explico perquè vaig fer l'Últim Abat i tal, i surt un senyor, Martí, digue'm, escolta, jo et volia dir que, saps què passa? Que no m'he cregut res del llibre. Dic, hòstia, anem bé, trobo. No, perquè esclar, és que comences a explicar coses, és que no m'ho crec. Dic, bueno, jo què vol que li digui? Dic, clar, jo m'he documentat, no hi havia l'Àngel Rius, però hi havia el Llorenç Ferrer, en aquest cas, l'alcalde de Navarcles i catedràtic d'Història, i li vaig anar explicant, i això, i clar, els altres del club deien, home, Tomàs, que aquesta gent es documenta, que aquesta gent no són pas... No, és que no m'ho crec, és que començava a explicar que si això, que si allò, dic, bueno, jo què vol que li digui? Vostè ha de confiar en mi que m'he llegit una sèrie de documents, de llibres i tal, i que després jo, pobre de mi, vesteixo un relat, una ficció, per fer-ho versemblant i per traslladar-lo a aquella època. Evidentment que jo no hi era, però que vostè tampoc? No, esclar. Dic, doncs jo m'haig de refiar d'aquells historiadors que han estudiat aquella època i que, per tant, ens traslladen. Sí, esclar, ja ho veig. Però és que no m'ho crec, saps? No m'ho crec. Miri, jo no vinc pas per convèncer-lo ni per evangelitzar-lo, doni'm l'oportunitat d'un altre llibre, i a veure ja amb què fem. Bueno, va, farem així. Però és que aquest no me l'he cregut, que ho sàpiga. Nyik. L'has retrobat, aquest senyor? No. No, però confio que... És que el tema de les rotacions dels clubs de lectura de les biblioteques també és un altre món que un dia l'haurien... Bueno, van desapareixent, no?, la gent del club de lectura. No per això, però sí que és perquè normalment hi ha una rotació que si tu has anat a fer-hi un llibre no et criden fins al cap d'un parell d'anys o 3 o 4, no? Llavors confio que el pròxim que em convidin tornar-me a trobar amb aquest senyor... Què li diries ara mateix amb aquest senyor? No, a veure, estic si te'l trobessis frisós de saber si aquell l'ha entès, se l'ha cregut i ha sigut capaç d'agafar-lo de bracet i transportar-lo allà on sigui, perquè clar, no sé quin haurà pogut llegir, si a la muntanya del tresor, el fabricant de records o vés a saber quin, no? Però clar, són aquestes coses que et trobes en els clubs de lectura, de cares amb la reacció del lector o de la lectora, que no és que et desarmi, però és que clar, et deixa... En aquell moment a mi em va deixar parat i jo li vaig dir, què vol que li digui? Dic, jo no... Què hi farem? Si no em creu, jo no li puc pas... No el faré combregar amb rodes de molí, senyor meu. Jo et volia... Aquí demano música de consell d'escriptor. Se'm podria donar? Una mica més solemne, podria ser, no tan juganera, no tan aquesta. Jo, Martí, et volia demanar, fins i tot m'atreviria a dir, si li podries donar un consell a un jove o una jove catalana que digués jo de gran vull ser escriptor o escriptora, què li diries? Hòstia, és que jo soc... Jo no soc de donar consell. Home, així és molt mal començar a donar mal consell. Has d'estar decidit a dir-li que fot... que es guanyi malament la vida. No és veritat. Això no és veritat. O sigui, jo crec que si tu vols ser escriptor o ser escriptora, o si vols ser músic o el que vulguis ser a la vida, primer t'ho has de creure i treballar perquè això sigui realitat i fer que els que hi hagi al teu voltant es creguin el teu projecte i la teva història. Per tant, si tu vols ser escriptor o escriptora, escriu. És que és tan bàsic com això. Escriu. Després ja aniràs reescrivint, però això és un ofici que s'aprèn fent-lo. El meu pare era fuster. Quan va començar no feia els mateixos mobles que quan tenia 25 anys d'ofici. Doncs això per mi és el mateix i jo m'ho he agafat com un ofici. Per tant, si hi ha algú que vol començar a fer un ofici, que n'aprengui,
Com? Doncs escrivint. És que no hi ha un altre. I llegint, evidentment, perquè aquest ofici està fet de l'art de manipular, en el bon sentit de la paraula, les paraules, els mots. I aquesta, per mi, és la clau, no? Que tinguis aquesta voluntat, aquestes ganes i aquesta curiositat que abans et deia, no? De voler saber el perquè de les coses, o el perquè de les persones, o el perquè del que tu et generi aquesta inquietud d'escriure. Umberto Eco deia que si tu vols escriure, el primer que has de fer és voler escriure i després tenir una bona història per explicar i tenir les paraules per explicar-les. I amb aquests tres, que són desitjos, pots convertir-te en un escriptor o una escriptora. Després hi haurà tot un seguit de factors que faran que puguis arribar a més o menys gent, que puguis tenir més o menys èxit, però tu estaràs escrivint i tu faràs d'escriptor o d'escriptora. Un aplaudiment per un consell, bon consell. I quedarà un programa molt lligat, ara ho entendreu per què, però abans de lligar-ho a la secció preferida dels podcasts actuals, que és la secció de l'Eduard, que se'n diu la pregunta gener, patrocinada per Jess, el seu estudi de gravació. Pots tocar-te la teva sintonia? Doncs endavant, pregunta. Sí, tu que ja fes territori, la meva pregunta, com a músic també m'interessa per fer la comparació, quants bolos, si suposem que això és un bolo, fas a l'any? Quants cops surts de casa? Quan surt un llibre i vas a fer la promoció del llibre que s'ha de vendre, perquè el llibre s'ha de vendre, depèn. D'aquest últim n'he fet a la ratlla de 90. Com tu, Edu? Gairebé. Igual que jo. No, però això té una explicació. És a dir, jo quan vaig començar a publicar, l'any 2007, amb el Pont dels Jueus, feia una cosa que encara ara faig, que és aixecar el telèfon o escriure mails o escriure missatges per Instagram quan trobo llibreries i m'ofereixo a anar-hi per presentar la novel·la. Clar, això amb els anys t'ha procurat una xarxa de llibreries que a cada novel·la que treus tens aquelles més les que hi vas afegint. Clar, llavors et permet fer tots aquests bolos més els que et van sortint pel mig perquè a còpia d'anar fent país i d'anar d'aquí cap allà vas fent coneixences, no? I aquesta és la gràcia. I el segon any de llibre, si treus un llibre cada 2 o 3 anys, suposem, el segon, tercer any, també mantens aquesta mitja de 90 o és una cosa més? 80-90 més o menys solo fer això. A la carretera? Sí. Sempre. Però jo hi crec molt en això. I et paguen? A trucar a llibreries. Tinc la sort, jo amb això, quan parlo amb altres companys, tinc la sort que l'editorial et recolza i per tant t'ajuda a fer tots aquests trajectes, tots aquests bolos, diguéssim. No és allò que vagis a la bona de Déu. Però clar, ells també hi guanyen perquè s'hi venen llibres i de fet hi guanyen més ells que jo en aquest sentit, no? Però és això que et dic, que et serveix per a la següent novel·la afegir una llibreria o 2 més a la llista i per tant anar eixamplant, anar engreixant aquesta bossa i per tant també anar sumant lectors i lectores. A mi m'agrada molt fer-ho. Sí, i l'Edu ja t'ha demanat el que li interessa, que és els calés, no? Això. I fins aquí la pregunta gener. Un aplaudiment per la pregunta gener. Doncs ara, lligant amb el que ha dit el convidat, parlem d'Umberto Eco. Umberto Eco va néixer l'any 1932. Es veu que quan va néixer no parava de plorar i el metge, que n'estava fins als pebrots, va dir: aquest nen sembla que hagi nascut a Meco, dels plosses. Durant la seva adolescència va intentar dibuixar còmics i també va intentar tocar la trompeta, els veïns contents. Li deien: vols deixar de tocar la trompeta? I fins i tot n'hi havia uns que deien: vols deixar tocar el collons a trompeta? I ell, per fer-lo ràbia, els deia: trompeta, eta, eta, eta. I ells què? I ell: eco, eco, eco. Bueno, aquí els guionistes no han estat bé. Martí, quina és la teva passió frustrada? Allò que ho has intentat de totes maneres i no te n'has en sortit? L'Edu. No! Fer-te l'Edu. Té una obsessió. No, ja ho veig. T'ha assenyalat a tu el piano. No, ser músic. Quin instrument? Bueno, m'és igual. Mira, el nostre fill ha estat tocant 3 anys la trompa i ara l'ha deixat... Això ho fan molt els fills, de tocar-se la trompa. No. No tocar-se la trompa, sinó tocar la trompa. Sí, la trompa. Ai. Humor de molt alt nivell, ja ho veus. Però, Quants anys té el teu fill?
En Pep, que és el músic, em farà 9... L'edat de tocar la trompa. Exacte. Doncs, no, ho trobo... És que jo us admiro, els músics, o sigui, aquesta capacitat de... I ell fa que sí, Ell fa que sí. Home, clar que sí, perquè que algú que li digui que l'admira, jo ja l'entenc que ara s'ha engreixat 10 quilos. No, però a mi m'hauria agradat... Jo tinc un cosí que és músic, el meu fill ens ha sortit músic, té aquesta habilitat de posar-se davant d'un teclat que tenim com aquest i treure cançons i temes, o li dius, toca això. I fa taratan, i el tio... Bueno, de vegades fallen, però... Sí, però clar, quan no fallen i et segueixen la melodia, dius, què ha passat aquí? Com ho has fet, això? És màgic, això, no? Per tant, jo crec que per mi la música és màgica. No et perds res, tranquil. Bueno, això ho dius tu, però a mi... Ell em pregunta i jo responc. A mi m'agradaria... I tenia o sigui, d'aquests dos cosins, un és músic professional i l'altre, que és pintor, també tocava d'oïda. I deies, el tio s'asseia i et tocava, jo què sé, Bruce Springsteen, Dire Straits, Simple Minds, no sé què, dius, però com t'ho fots, tio? Sense partitura ni res, o sigui, d'oïda. Home, està clar que tens ànima de músic perquè amb els bolos que fas a la carretera, això és una persona que... On the road, Només és On això, the road, això i pujar en algun escenari, però res més. No, però de veritat que jo és que els admiro i el que pots generar amb una cançó, amb una peça, sigui clàssica o sigui de rock, és igual. A mi m'hauria agradat ser músic, o si més no, m'agradaria entendre el llenguatge musical, m'agradaria poder interpretar, poder tocar un instrument, però no es pot tenir tot. Segurament l'Edu voldria estar al teu lloc, també t'ho dic. Sí, sempre ens passa això, no? Eco va néixer al nord d'Itàlia i, com era costum, va ser inscrit al moviment feixista juvenil, un moviment molt concret basat en aixecar el braç. Era l'únic. Moltes gràcies. Bueno, expliquem-ho. Ha marxat la llum. Vale, els que ens escolteu, els que ens escolteu des de casa, que sapigueu que s'ha tornat a tallar la llum just en el moment en què hem tornat a nombrar la Guàrdia Civil. No, el Papiol, l'hem dit, el Papiol. Perdó, a partir d'ara, en lloc de Guàrdia Civil... Papiol. En lloc d'aquests, direm... Papiol. Els del Papiol. I que no se'ns enfadin els del Papiol, sisplau. Retencions del Papiol pren un altre sentit. Exacte. Continua l'anècdota dels del Papiol. Matem-ho ràpid, perquè si no encara ens tornaran a tallar. Ràpid. No, s'acabava el concert, nosaltres estàvem exaltats, excitats, tal, passem per allà darrere, veiem la porta de la Benemèrit allà. Dels del Papiol? Exacte, Benemèrit a cola. Bueno, aquells del Papiol, del Tricorni, i érem una colla i vam, no sé què ens va passar pel cap, però vam apedregar la porta. Encara no sé com, l'endemà al matí, truquen a casa, un senyor en aquell castellano tan castizo. Hola, soy del Papiol. Exacte. Su hijo tendría que venir a retransmitir el tránsito aquí abajo. A la caserna de la Guàrdia Civil, a la garita. Jo amb un cul així petit, cap a la caserna, i allà em vaig trobar tots els meus col·legues que el dia abans havíem apedregat. Bueno, ens van dir que de què anàvem, no amb aquestes paraules. Estàvem, no espantats, no, el següent, blancs com un glob de llet. Ens van dir que no ho tornéssim a fer perquè si no les conseqüències serien... Funestes? I nosaltres, sí, i cap a casa, i clar, a casa meva em van fotre un ruixat, com aquests que estan caient per aquests dies, que em van passar les ganes de tirar mai cap més pedra ni que fos al riu. Doncs un aplaudiment pels del Papiol, sisplau. Exacte. O sigui, seria com detencions en el Papiol, no? Exacte. Bona, un aplaudiment per aquest acudit. Molt bo, molt bo. Molt bo. Com demostra el llibre El nom de la rosa, Eco era un malalt de l'edat mitjana. Tal és així que durant un viatge a París, atenció, això que és veritat, només va passejar per carrers que existien a l'edat mitjana. Va fer turisme a peu per París, per carrers de l'edat mitjana. I ho va fer tot caminant, O sigui, que més d'Eco era sostenible, no? Tot... Bé, aquest ha entrat. Bueno, un aplaudiment també pels guionistes. Oh, i tant. Està bé. Està molt ben trobat, Martí, quina és l'excentricitat més gran que has fet a la teva vida? Alguna passió friqui, alguna cosa que dius, això ha sigut molt excèntric?
Hòstia, és que no en tinc cap. Jo soc un tio molt normal. És molt excèntric dir que ets molt... No, és que t'ho dic de veritat. No considero que hagi fet res que no els hi puc explicar als meus fills, diguéssim. No, això no ho facis. Bé, no, ho vas fer tu, doncs per tant ho puc fer. Com el del papiol. No, però el del papiol... És que ara tampoc podrien. Està prescrit. No, a més, és que ara si anessin a pedregar una caserna dels Mossos d'Esquadra, pràcticament et diria que els pares i mares dels meus fills són Mossos d'Esquadra. Hòstia. Amb la qual cosa tindríem un conflicte important. Això ho hem de mirar, no soc de fer excentricitats. Seguim amb Eco, modo Eco. Seguim. No, si em ve abans d'acabar te la dic. Però... Perfecte. La biblioteca d'Umberto Eco és quasi llegendària per la quantitat de peces estranyes que té. Uns 50.000 volums repartits en 2 residències. És a dir, a diferència d'un jove català de classe mitjana sense papers rics, els llibres d'Umberto Eco sí que tenen segona residència. Això era una crítica... a l'habitatge d'aquest país, que no hi ha manera. Potser no és el lloc, no?, per fer aquestes crítiques. Ja els hi comentaré als guionistes. Tu has recorregut moltes biblioteques, has llegit molts arxius. Quina és la informació més estranya que potser no ha sortit en un llibre, però que t'has trobat en alguna d'aquestes biblioteques? Alguna informació que dius, no em fotré res, però em sobte? N'he trobat moltes molt curioses, per això, perquè no en tens ni idea, i et sobten. I jo, com que sóc molt català, jo ho aprofito tot. O sigui, jo tot el que trobo i a la novel·la. Exacte, a l'olla, allà a fer-la bullir i tal. No, n'he trobat moltes durant tots aquests anys, però potser una de les que més em va sorprendre, ara fa poc, era que a Barcelona, a les tavernes i als bars a prop del port, se servien tapes de dofí. Com? Sí. L'animal? Sí, aquí he sentit un... Algú ha provat el dofí d'aquí? No crec. Vaja, no ho sé. Potser sí amb algun altre... Aquí al Cardener n'està ple. Ja ho crec. Com de silurs a l'Ebre, vull dir que tot vindrà, va pujant. No, però em va sorprendre i, clar, tenia una explicació, i era que els dofins quedaven enxarxats a les xarxes dels pescadors, i quan els pescadors arribaven a port, aquell gènere no el podien vendre a Palau, perquè a Palau arrufaven el nas perquè Déu nos en guard de menjar un dofí, que també hi havia certes llegendes i mites sobre si era un animal mitològic i tal. Llavors ells que anaven per la pela van dir, escolta, saps què? Ja l'oferirem a d'altres compradors i llavors vaig trobar en un receptari que tenia molta sortida les tapes de, així és fet una mica, com es diu, una allada, unes tapes de dofí allà a la Barceloneta, que si ara les posessin una altra vegada jo crec que farien la primera pela. Sí. Es devia cuinar saltejat, no? Aquesta era una mica per tu, Edu, em pensava que la diries tu. Se t'ha conegut a tu. Bona, sí. No, estem fatal avui, estem com el temps. Umberto Eco va morir un dia quan estava fent una migdiada. És a dir, Umberto Eco va morir en mode Eco. Això és mentida i ho he fet anar bé ho hem fet anar bé per fer aquesta broma de merda. Martí, com t'agradaria morir i quin t'agradaria que fos el teu epitafi? Hòstia, epitafi no ho sé, perquè clar, si vull que em cremin i que em llencin les cendres dalt a baix del pont de Besalú, per exemple. És el teu somni, aquest de...? No hi he pensat, de veritat. Però clar, dius, l'epitafi no el poses. Salut i llibres, no? Jo sempre respons salut i llibres? Sí, jo fa molts anys que ho faig servir. Sí. Poca salut i llibres, no? I crec molt clar, en aquell moment sí, ja... Bon dia, salut i llibres. Exacte. No ho sé, si... No ho sé, perquè quan vaig al cementiri jo no em veig mai d'epitafis escrits, És curiós. No en voldries? No, si n'haguéssim de posar un, posaria ha valgut la pena viure-la. I com t'agradaria morir? M'agradaria morir sense patir i sense fer patir. I no de cop, perquè trobo que és una putada tant per tu com pels altres, això de morir-te de cop, perquè dius... Vols moltes coses, Entre els 3 desitjos i aquest, a mi se m'ha girat una feina... Tu m'has demanat, jo responc. Sí. No. Tu m'has preguntat com t'agradaria morir. Jo vaig... Com? Culpa meva. No, això, penso això, sí, sense patir i sense fer patir. I no de cop. Doncs fins aquí la vida d'Umberto Eco. Un aplaudiment. Gràcies.
I ara aturem l'harmonia literària del podcast i el ritme pausat de tot el programa per fer-te un test anomenat Això no és literatura, amb preguntes que hauràs de respondre sense pensar gaire. Un test pim-pam que hauràs de respondre... Molt bé, molt bé. Primera pregunta, què en penses del Pep Sala? Que és un bon músic. Un somni recurrent. Caic dalt a baix d'un estimbarri. I no pares de caure? És No paro, tipus Spiderman, però sense tranyiner. Quin és el llibre que et va enganxar a la literatura? Ai, com es diu? Era un del Michael Crichton que es deia Timeline, això. Que hi havia un compte enrere, cada capítol, que anava enrere i anava passant pàgines i dius, què passa? Quin és el teu pantà preferit de Catalunya? El meu pantà preferit de Catalunya. Sí. Sí, és una mica estrany, però... Però fort, no ho sé, diré el de Sau, perquè ara un dia d'aquests hi vull anar-hi amb en Pep Poblet, que fa aquell concert de sacs en Sau, i tinc ganes d'anar-hi allà. Dilema. Escriure una novel·la històrica sobre el rei emèrit o escriure una novel·la històrica sobre la reina Sofia? Has d'escollir-ne una. I no pot ser part 1, part 2? Una. Si digués, aquesta trobo que és mel. Jo crec que la de la Sofia. M'ho imaginava. Quin llibre publicat t'hagués encantat escriure tu? Molts, i a més és una cosa que faig d'enviar-ho per WhatsApp o per dir-ho a aquells autors que me'ls he trobat. I t'ho poden dir, perquè no em costa res dir-ho. A mi no m'has enviat cap WhatsApp. No he llegit... Passa res, no passa... No he llegit res teu! Perquè no se l'ha llegit. Home, perquè... no m'ho tinguis en compte, però, ostres... Quina cançó cantes quan estàs molt content? Depèn, jo sóc un home de ràdio, que he fet molta ràdio musical i depèn del que escolti en aquell moment. Mira, per exemple, ara fa dies, no sé per què, vaig trobar una versió del Night Shift dels Commodores que va versionar amb Bruce Springsteen. I com fa? És una cançó que està dedicada a Marvin Gaye i a Jackie Wilson i comença amb un... Bueno, sóc incapaç de fer-ho. I llavors comença... No, sóc incapaç de cantar perquè continuarà plovent i s'ho tornarà a saltar la llum i no hi haurà manera d'avançar. Però és una cançó que en aquell moment la tinc allà i la vaig sentint. I una altra que també em ve molt sempre al cap és el That's Life de Frank Sinatra. Suposo també pel missatge, no? Allò de dir... Aquesta és la vida que hi ha. Perfecte. Qui faria molta gràcia que fes de president o presidenta de la Generalitat? Allò que dius, aquesta persona em faria gràcia, potser per riure, o potser et faria gràcia... Em faria gràcia que fes de president de la Generalitat? Ostres, no ho sé. És que ara la diré molt grossa. Fot-li. No cal. No, perquè vindran aquells del Papiol i encara... No. I el primer que faria si Catalunya fos independent seria... Celebrar-ho. I fins aquí, això no és literatura. Gràcies. Bueno, un joc i anem tirant... Sí, avui farem un joc i tornarem a una cosa que ens agrada molt, que són les radionovel·les. I per fer aquesta radionovel·la, perquè resulta que... Jo n'havia fet de radionovel·les, Doncs parèntesi. ara tindràs un personatge aquí. Perquè després de llegir el teu llibre, resulta que buscant per uns arxius he trobat un apòcrif del teu llibre, que està escrit per Valentí Gironella, que m'agradaria dramatitzar-ne un trosset. Ai, valga'm Déu. Vale? Per fer-ho... Més poc una pedregada. Sí, ja ho veuràs. Per fer-ho necessitem un voluntari al públic per fer un personatge. Hi ha algú que s'animi? Si no, ho diré, tants no, ho diré jo. És a llegir una cosa. Tu? Vinga. Un aplaudiment per la Roser. Això és un rellegir. A veure, què et faran fer aquests homes? La Roser ha sigut convidada a llegir també del podcast. Ah, jo haig de llegir? No, jo no sóc de debò, jo sóc Vinga. de part de riu. Espera, que m'hauré d'anar a buscar les ulleres. Tu. Ai, el micro. Perdó. No, micro, sí? Atenció, Espera't, un segon. Un aplaudiment per les ulleres. Bravo. Vale.
Tu, Roser, has de fer els personatges que no és ni el Martí ni el narrador, ni a varis, i no és aquest. No, ja veuràs, tens... Per exemple, aquest el fas tu... No ho diguis, que fas aquest i fas un que es diu aquest d'aquí i aquest d'aquí. Vale? Vinga, som-hi, anem a fer la Això amb un assaig hauria anat millor, també t'ho dic. No, lo maco és que surti ara perquè us trobareu cada cosa per aquí escrita. Però, escolta una pregunta, a veure, hem d'interpretar o no? Sí, evidentment. Ho dic perquè... Sobretot perquè ens ho hem estudiat molt. No, ja. No, jo Hi tampoc... ha acotacions de vegades. Bueno, va, tira. Música... Dóna'm música una mica medieval. Això sembla dels turcs, aquella que fan al migdia. Atents. Benet, nom d'Esquirol, era un escolanet molt especial. Sí, sóc un escolanet molt especial. Exacte. Era molt especial perquè Benet, nom d'Esquirol, va patir un canvi de veu quan només tenia 6 anys. Amb 6 anys tenia la veu tan greu que el feien servir per treure les taranyines del sostre de la catedral. El portaven a la catedral i li feien cridar: Eco, eco, eco. Aquí és on es venen els carquinyolis? va dir un turista que passava per allà. La qüestió és que Benet tenia un 6è sentit per trobar tresors. Sí, tinc un 6è sentit per trobar tresors. Oh, mira, un tresor, quin cofre més gran! Nen, què cardes? Cony, que he trobat un tresor, pare abat. Però què dius? Sí, mira, el tresor de Montserrat. No veu aquest cofre tan gegant? Cofre gegant? Això és... Aviam. Això és el meu bagul de coses importants. Aviam, aquí falta una paraula, Això és el meu baúl de les coses importants. Oh, pare abat, les seves coses importants, quin misteri! I li podria demanar què hi guarda? Ets un pesat, Benet, però pesadíssim. Però mira, ja he resat tot el que havia de resar avui, t'ho diré. Al meu baúl hi guardo la meva taula de pàdel surf, els peus de gat per anar a escalar, 4 llibres de Paulo Coelho i una bandera d'Espanya de 12 per 12 metres. Fuà, quin tresor més... Ves què, Benet? Més variat! Més variat! Sabeu si la manifestació de l'ANC és per aquí? Va dir el mateix turista, abillat d'una samarreta descolorida de la primera manifestació de l'11 de setembre de la història. En fi, a vegades l'instint investigador del petit Benet en veu de Roger Mas li fallava. Però no li va fallar aquell primer dijous de mes. Ara tu, Martí. No. Sí, primer dijous. El primer dijous de mes. Primer dijous de mes. Quin narrador més precís, més bo i més increïblement culte. Gràcies, Martí. No es mereixen aquestes floretes. I tant que sí. A més, les has escrites tu. Jo només sóc un personatge més sense decisió pròpia. Silenci, Benet. Entesos. Veus? Jo no puc dir res fora del guió. Però si ho estàs fent... Oh, sí, és veritat. Per fi sóc lliure i puc fugir d'aquesta història. Molts anys sota el jou d'aquest narrador infecte i podrit. Ja noto l'olor de llibertat. Són les carxofes que tinc al foc, Benet. Era broma. Continua sent un esclau. Això també ho he escrit jo. En fi, aquell primer dijous de mes, al vespre, el Benet va descobrir el vertader tresor de Montserrat. Voltava per Montserrat quan va veure una llum sospitosa que baixava del cel. Oh, una llum sospitosa! Què deu ser això? Quina misteriosa presència anuncia. És un fanal, burro. Però pot ser un fanal màgic, no? És un fanal i punto. Que has fumat alguna cosa del pare Marley? Tenia raó, i s'hi havia perdut l'instint. Però no, una altra llum va aparèixer al cel i un plat volador va aterrar just davant seu. Hola, petit humà en forma de nen repel·lent. Hola, extraterrestre en forma allargada i dues cames curtes i arrodonides, talment com si semblés una silueta d'un penis i uns... Calla, petit terrícola. Bueno, què passa? I aquí em fot callar tothom o què? Deixa't fer, Benet, tot anirà bé. Llarg camí he fet per tot l'espai sideral per arribar aquí. He creuat tota la galàxia de Ganímedes, la d'Eurípedes, la d'Herpes, que no vegis com està. Tothom li pica tot. He vist coses que no et creuries. No fotis, com què? He vist grups catalans que ho deixen, es retiren i no tornen mai més. Impossible! Això ha passat? T'ho prometo, petit bailet repel·lent. I una pregunta. Per què has fet aquest llarg camí que et deu haver ocupat tota la teva existència? El motiu n'és un i és molt clar.
volíem complir el somni de tota una raça galàctica, veure un concert de Sau. Ups! Tinc una mala notícia. El grup ja no existeix. No! Què ha passat? El líder es va morir. Desgràcia, pobre Pep! Pep? No, jo parlava d'en Carles Sabater. No! El líder, el millor cantant intergalàctic és Pep Sala. És viu? No em podies fer més feliç. El viatge ha valgut la pena. On el puc trobar? Per allà, a Santa Eulàlia de Riuprimer, al costat de Vic. Magnífic! Per allà s'aparca perfecte i coneixent la gent d'allà no cridaré massa l'atenció. Tu ets de fora, no? Tu saps que Espanya ens roba? Vine aquí que t'ho explico tot, I des d'aquell dia hi ha el rumor que el Pep Sala té connexions amb altres dimensions perquè si no, no s'entén com pot fer aquests tamassos que fa habitualment. I conte explicat, conte acabat. Per fi sóc lliure? Sí? Ué! És prova, Benet, tu aquí dins per sempre més. Moco. Final. Un aplaudiment per la Roser. Moltes gràcies. Merci, Roser. Deixa-ho tot per aquí. Bueno, quina ficció, Quina... Déu-n'hi-do. Acabem aquí el llegir d'avui. Moltíssimes gràcies a l'Sputnik, al Bar Castell, al Crisami i sobretot un aplaudiment ben fort també per la Maria Moreno, el Joan Soler, l'Eric Escudero i el Ramon Frank. Un aplaudiment. I com sempre, un aplaudiment enorme pel Martí. Gràcies per venir, per jugar. Gràcies a vosaltres, gràcies per ser-hi. Abans de marxar, com sempre, et fem entrega dels regals de llegir, una Moltes samarreta i un ganivet, gentilesa, ganivets pallarès, que et tallen el que et vingui de gust tallar. Si el vols obrir, veuràs que... Tallar pàgines, no? Et pot tallar És això. pàgines. Voi. Si l'obres, veuràs que té una sorpresa aquí. Ara, quan l'obri, hem de fer tots i fer un aplaudiment a un ganivet, vale? Espera, ja l'obriré, Soc lent de... És un ganivet que té el nom de... No el veig, tio. Cagar les ulleres. Té el nom de la Guàrdia Civil. Un aplaudiment. El seu nom. Un aplaudiment pels pallarès. Gràcies. Nosaltres, com sempre, marxem cantant. I cantarem... Rosa d'Abril. Fent el virulai, no? Sí o no? Però versió una mica mogudeta. Vale, Rosa d'abril, morena de la serra, de Montserrat. Vols fer una mica una samba, No sé. La catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Moltes gràcies, un aplaudiment. Merci.